Estem al lloc on possiblement s'inicia la història del poeta Ausias Marc. Al número 36 del carrer Major, que a l'actualitat és una cafeteria, la cafeteria Moreno, nasqué, torna a repetir, que possiblement, el nostre protagonista. Un lloc que Ferran marca també la història d'Ausias Marc i tot el que després va ocórrer, no? De fet, la possibilitat que així siga el lloc on els Marc tenien el palau ve perquè als anys 60, quan es van fer les obres pel que seria després la cafeteria, van aparèixer unes ceràmiques precisament amb l'escut dels Marc i en els, a l'hora de fer els fonaments, no? I ara això és el que dona la possibilitat que efectivament Ausias Marc nasquera a Gandia, independentment de la polèmica que hi ha si va nàixer a Gandia o va nàixer en qualsevol altre lloc. Per què? Si per una d'aquelles la mare va tindre el fill en un altre lloc, el que no hi ha dubte és que Marc és fill de Gandia, perquè va ser educat, va ser criat durant els anys d'infantesa i joventut a Gandia, de la mateixa manera que Pere Marc, que era el procurador d'Alfons el Vell, també va estar treballant molts anys, tota la vida la va dedicar al servei del duc i en residència a Gandia. I com són aquests primers anys de la infantesa de Marc? L'infant és l'absent de la documentació i és l'absent en l'edat mitjana. La veu dels xiquets, com la veu de les dones, són segrestades per la veu dels alumnes, dels adults. Per tant, això queda en el més complet dels misteris, perquè fins l'any 1409, és a dir, quan té 9 anys, que és quan el seu pare emancipa i a efectes d'heretar Beniarjó, el senyoriu, i d'heretar els béns paterns i materns, perquè Pere Marc ja s'apropava a una edat que superava els 70 anys. Aleshores, fins als 9 anys, no sabem pràcticament, no sabem res del xiquet. Seria una infància divertida, seria una infància en què jugaria amb els xiquets de la vila, amb la gent de la seva classe, amb els altres fills dels cavallers, però també amb els xiquets, fills dels artesans, fills dels mercaders, i on, sens dubte, començaria a incorporar les paraules de la llengua que després formaria l'eix bàsic del seu discurs poètic. Estem en el Palau Ducal de Gandia, un dels jocs emblemàtics i que, diguem, li donen sentit a l'itinerari biogràfic d'Ausias Marc. Conta-nos quina era la vida que feia Ausias Marc ací al Palau Ducal. Bé, és difícil saber la vida que faria, però perquè entre els 9 i els 15 anys Ausias roman en el silenci, però no és difícil imaginar-se-la. Així, el Palau, que és un dels centres més potents del Regne de València pel que fa a la quantitat de cavallers, de nobles que envolten la figura importantíssima del duc Alfons el Vell, va rebre l'aprenentatge com a cavaller. Quin és l'aprenentatge? L'aprenentatge de les armes, l'aprenentatge d'un vocabulari, l'aprenentatge d'una etiqueta, l'aprenentatge del que serà una de les seues passions en el futur, que és la falconeria. El que sabem cert també és que ja adolescent, entre els 15 i els 19 anys, Ausias entra dins de la nòmina dels servidors d'Alfons el Jove, del fill d'Alfons el Vell, i el seu treball, la seva tasca, és això, la tasca d'un servicial, la tala d'un bailet. Ell parlarà en els seus poemes, no em pren així com aquell petit bailet que va cercant senyor que festa el faça. Fa la impressió que ell també és un petit bailet que està buscant el recer, el suport, la protecció d'Alfons el Jove, que és
com son pare, un dels personatges més importants del regne de València. Creus que és decisiva aquesta etapa de la seva vida al Palau Ducal? Fonamental, l'etapa de l'adolescència. És una etapa convulsiva, és una etapa de rebre una quantitat d'emocions. Tant és així que hi ha un document molt suggestiu que com a servicial a Ausias d'Alfons el Jove, i que en l'albarà, en el rebut de pagament pels seus serveis, se li diuen Ausias Marc Lopotros. Clar, Potros, què vol dir? En l'accepció primera del diccionari vol dir herniat. Però clar, un jove podrà anar a la guerra herniat, podrà practicar la cacera, podrà ser falconer, podrà tindre tota la dissipació eròtica que tindrà, sí, però limitat. Però el que passa que sí, almenys a la Safor, Potros vol dir té un altre significat, vol dir el xic consentit, el xiquet consentit, el xiquet plorós, el xiquet o el jove que mai no està content. Sembla que estigui reflectint el que serà la personalitat d'Ausias, un autèntic Potros. Estem parlant de la influència que té la mar i el que representa en la vida de Marc, l'inici d'un període d'aventures, de guerra, de coneixement d'altres indrets, d'altres personatges que influiran molt en la seva vida. Com marca aquesta nova etapa italiana, podríem dir-ne, la vida de Marc? Bé, els events s'han molt desig complir. Són ja vers per tots nosaltres conegut i cantat, gràcies a Raimon. La mar és una presència permanent en l'obra de Marc. Per què? Perquè segurament el coneixia encara des de la riba, en les seues passejades que faria per la Safor, però té l'oportunitat de conèixer-lo damunt d'una nau. Damunt d'una nau perquè el magnànim ha cridat els cavallers de la Corona d'Aragó a empreses italianes, Còrsega i Sardenya, que se resisteixen al domini de la corona. Ausias no s'ho pensa dues vegades, tot i que no devia haver-se enrolat. Per què? Perquè ell era el fill únic, el fill del qual depenia el futur de la família i del senyoriu. Però un jove com ell vol provar-se davant de tots, que no ha estat beneficiat per l'atzar de que el seu germanastre Joan l'hereu haguera mort. Però Ausias no és un cor guerrer, no és una persona que es predisposa a la guerra. La prova és que se'n tornarà i ja no tornarà mai més a pujar a les naus o participar
en l'exèrcit del Magnànim. Però, això no obstant, ha estat una etapa formativa, importantíssima. Ha anat a Itàlia, ha anat amb altres poetes, ha anat a un lloc on són les vanguardes literàries, Dante, Petrarca. Se'n torna amb un botí d'imatges, se'n torna amb un botí d'obres, d'obres fonamentals, i pensa en la Divina Comèdia. I ve amb els ulls absolutament oberts davant de l'espectacle de la mar, i que d'una manera permanent, d'una manera contínua, les imatges marineres, les imatges del mar, que són la metàfora de l'amor, perquè l'amor unes vegades és rebel, és com una tempesta desfermada, i unes altres vegades l'amor és calmat, suau. I justament aquesta contraposició, aquesta dualitat, és la que Marc troba en el mar per acordar-lo en els seus poemes. Però al meu entendre, el fet que marca l'abans i el després és la confiança absoluta envers la seva llengua. Això que Dante havia fet en poesia respecte al toscà, Marc ho veu, ho capta, i se n'adona que el català que ha escoltat en la plaça, en els carrers, i que ha llegit en els llibres, també és un instrument adequat per a la poesia. Ferran, com és l'Ausias que marxa a Itàlia i com és l'Ausias que torna? Hi ha un canvi? Segurament. L'Ausias que se'n va a Itàlia és un jove sense experiències o amb molt poques experiències, i se'n torna fet un home, fet un cavaller. Un cavaller que té el prestigi d'haver servit el rei, d'haver posat el seu cos en perill, i que els palaus de València li obriran totes les portes. Serà el seductor. Però no solament el seductor, el gran seductor, per, com dic, haver estat un soldat exemplar per al Magnànim, sinó també perquè ha vingut amb el botí literari, perquè continua llegint, perquè té una formació literària com no la tenen els seus cavallers contemporanis, i per tant és un personatge que atrau la mirada de les joves donzelles i atrau la mirada dels cavallers. Ben prompte tots voldran ser els dies mares. Tu creus, Ferran, que així, en aquest emplaçament, al Palau Ducal, Ausias escoltaria música? Sens dubte. Sens dubte que Ausias va escoltar molta música, perquè això formava part de l'etiqueta, de la cultura, de les festes que el duc, Alfons el Vell i després el seu fill, Alfons el Jove, van procurar i van amenitzar. Els ducs tenien en la seva nòmina joglars. Però ara vull aprofitar per a dir que la sensibilitat d'Ausias per la música el va dur a contractar un servicial
Joan de Montpalau, del qual sabem que era músic i que havia treballat per a ni més ni menys que Alfons el Magnànim. Ell i la seva dona, Joan Montpalau, àlies el compare, i la seva dona, na Caterina, àlies la comare, i que la mateixa dona del Joan Montpalau es disfressava, cantava, i va tindre problemes justament per les disfresses, perquè s'havia disfressat com a mora, no? I el rei va intervindre i va dir: deixeu tranquil·la aquesta dona, que ho fa per mi, per a tractar-me. I Ausias, doncs, el va contractar i va estar al seu servei entre 1424-1425 i uns quants anys. Per tant, tenia indiscutiblement una sensibilitat musical i li agradava escoltar la música. Bueno, por lo que conocemos, por la documentación conservada, efectivamente la capilla del Magnánimo estaba constituida de una forma predominante, ¿no?, y muy notable, por músicos, cantores, que tienen un prestigio social muy, muy claro dentro de ese entorno y que tocan diferentes instrumentos, naturalmente, dentro de una variedad bastante notable. Se acuerda sobre todo el viento, arpas, acordeos, clavicímbalos, órganos sobre todo, muy notable, quizá como una cuestión relacionada también al prestigio social, ¿no?, del propio personaje, del propio entorno. No son instrumentos costosos, por tanto, quien los posee demuestra ya de por sí un cierto rango. No solamente es una cuestión asociada, como podemos decir, a la cuestión estética del placer sonoro de recrearse en esos instrumentos, sino que evidentemente todo eso tiene un componente emblemática, ¿no?, de representación, que el Magnánimo absolutamente se ve que cuidó el detalle, ¿no? Marc feia una poesia amb molta passió, no? Tu creus que treballs com el que ha fet recentment Capella de Ministres, fantasiant música i poesia per a Ausias Marc, és un bon referent en aquest sentit? És una bona iniciativa? És un referent, serà, quedarà com un referent, el primer referent, al cap i a la fi, i és una iniciativa que, des que jo vaig tenir la notícia, vaig aplaudir i vaig donar el meu suport. Perquè Ausias, com que és un clàssic, es presta a tots els llenguatges. Es presta al llenguatge cinematogràfic, es presta al llenguatge literari, es presta al llenguatge pictòric. Com no pot prestar-se al llenguatge musical? Bona nit, benvinguts a aquest concert organitzat per el Festival de Música, Història i Art en el marco de la reunió del REMA, Le Réseau Européen de Musique Ancienne, o la Xarxa Europea de Música Antiga. València és una ciutat volcada en la música i este fin de setmana puede enorgullecerse de ser la capital europea de la música antigua. Gran parte de ese mérito se lo debemos a una persona como Carles Magraner, que en 1987 comenzó con un grupo de amigos, todos ellos jóvenes músicos, una aventura que era Capella de Ministres. Han pasado 22 años y Capella de Ministres es hoy una de las más sólidas realidades en el panorama de la música antigua, no solo en España, sino también en Europa y en el mundo. 36 discos recogen todo un abanico de música medieval, renacentista, barroca, llegando su campo de acción hasta el 1800. En muchos casos, su actuación ha sido determinante en la salvaguarda de un patrimonio relegado al olvido y condenado a su desaparición. Hoy, Capella de Ministres nos trae un concierto, Fantasiant, música y poesía per Ausias Marc, el poeta de Gandía que encarna las virtudes de una época en la que las armas y las letras eran las dos caras indisociables en la educación de los jóvenes príncipes del Renacimiento. Ausias Marc. Thank you.
nosaltres diem que clar, si veiem quants discos hi ha de l'època de Magnànim, que no estic segura, però crec que aquest és el quart. I, en fi, no tindrien que haver quatre com hi ha ara, sinó que tindrien que haver 10, 12, per fer justícia al repertori, també a l'etapa històrica, i com a la conferència s'ha dit en el primer terme, el Felip ha dit, clar, és un tipus de literatura també que es tindria que donar a conèixer internacionalment, i el que ha fet el Carles, unir literatura i música, i a més preparar un disc amb un llibre on hi hagi una traducció al francès, sobretot a l'anglès, és el més important, es va donar a conèixer internacionalment. Fantasiante és un disc homenatge al poeta valencià Ausias Marc. Va ser una idea que vam tindre fa dos o tres anys per rememorar una època, una de les èpoques més simbòliques de lo que era la Corona d'Aragó en el Regne de València, i rememorar un dels poetes encara més desconeguts que poden existir a Europa. Al voltant de Fantasiant n'hi ha un món de poesia, de música, de literatura, d'art, de molts esdeveniments que vam fer d'eixa època del segle XV, la València del segle d'or, el segle de l'expansió, al voltant sobretot de la cort d'Alfons el Magnànim. No volíem deixar des de Capellà de Ministrers de rememorar aquesta esplendorosa època de la nostra història sense donar-li un homenatge a tots els músics i tots els poetes que van fer possible aquesta voràgine cultural que ens ha arribat fins avui dia. Sabem que Ausias Marc no era músic, però la seva poesia va ser musicada per moltíssima gent en els segles posteriors, inclús en el segle en el que estem visquent, seguís utilitzant-se la seva poesia per a fer música, per a fer òpera, però sí que al costat d'ell n'hi havia molts d'altres poetes que no solament eren poetes, sinó que eren autèntics trobadors del segle XV. Ens trobem a la vora del riu Bernissa, que junta la partida de Pardines i el municipi, però on passa, en el que ens trobem, que és Beniarjó, formen part d'un dels paisatges fonamentals de la vida d'Ausias Marc. Quin pes té este lloc geogràfic amb la trajectòria biogràfica d'Ausias Marc? És un pes central, és un eix vertebrador de la biografia d'Ausias, perquè Ausias no solament és el nostre poeta celebrat, sinó també és un senyor, un cavaller, senyor de Beniarjó, Bernissa i Pardines, un senyoriu que va comprar el seu pare, Pere Marc, i que va heretar Ausias. I un senyoriu que és el que li dona la dignitat de la condició de cavaller. Una alqueria poblada bàsicament per musulmans i el que mantenen les relacions pròpies del que són el senyor i els vassalls que paguen les rendes. Però Ausias va ser un bon senyor, un senyor que no estira mai més el braç de la màniga a l'hora de demanar rendes, de manera que tenim la impressió que Beniarjó va prosperar. Va prosperar materialment, Ausias construeix un pont, però sobretot va millorar des del punt de vista agrícola, perquè Ausias va fer el possible perquè es plantara canyamel, que és el cultiu que revoluciona econòmicament la Safor i tot el País Valencià a primeries del segle XV. I per això era menester, primer de tot, dur l'aigua fins a la terra i construeix una séquia, que avui dia encara coneix com la séquia de Marc, i va ser necessari arribar a un acord
en Palma i en Gandia per la distribució de les aigües. I en segon lloc va construir la meravella tecnològica que és el trapig, el molí de sucre, on la canya mel seria transformada en fabulosos i dolcíssims pans de sucre. Parlar de la vida d'Ausiàs Marc immediatament després de tornar d'Itàlia, els primers anys. És una vida dissoluta, una vida cortesana, però arriba un moment en què aquesta vida es torna més sossegada, més tranquil·la. Coneix Isabel Martorell, després coneix a Joana Escorna, la seva segona dona. Com es produeix aquesta transició? Segurament perquè l'edat ja no l'acompanya. S'ha fet major, i s'ha fet un home responsable del seu senyoriu, perquè sobre les seues esquenes descansa el futur de la família i el futur de les possessions de Beniarjó i de Pardines, permanentment discutides per Gandia. Per altra banda, com que l'edat ja no li permet ni les violències que havia perpetrat jove, ni aquestes reiterades excursions amatòries, ha de buscar una dona, ha de buscar casar-se. Casar-se significa establir-se, deixar de ser el celibatari, de ser el jove solter i impetuós. A Isabel Martorell ho intenta, fracassa, perquè mor de seguida, tot el que havia costat de fermar el matrimoni. Amb Joana sembla que la sort l'acompanya una miqueta més, perquè el matrimoni es dilata durant molt més anys,
coneix una vida molt més tranquil·la, es traslladen a viure a València, compren una casa al carrer, en un carreró del carrer Avellanes. Els poetes joves busquen el seu consell, busquen la seva mestria. Els jurats de València el tenen de vegades també present en algun acte. De manera que, vulguis o no vulguis, la seva vida efectivament va fent-se més tranquil·la. Però al cap i a la fi ja no és el jove. I ell és conscient que va posant anys i sobretot és conscient que va arribant, acostant-se a la bellesa, no? A la qual la tem per totes les malalties que pugui portar amb ell. Ens trobem al monestir de Sant Jeroni de Cotalba, un lloc importantíssim per als Marc, no? Ferran? Sí, i tant, perquè el monestir de Sant Jeroni és, podem dir, el mausoleu dels Marc, almenys dels primers Marc. Pere Marc, el pare d'Ausias, va demanar de ser soterrat a Sant Jeroni. Joan Marc, el pelegrí de Jerusalem, que va agafar l'hàbit de pelegrí per a visitar Terra Santa i que va morir en el realme de Xipre, va demanar de ser soterrat en Sant Jeroni de Cotalba. Les dues esposes d'Ausias, Isabel Martorell i Joana Escorna, van ser soterrades a Sant Jeroni de Cotalba. Per tant, és una relació que va durar moltíssims anys. Per què? Perquè Sant Jeroni de Cotalba, fundat per Alfons el Vell cap a 1387-1388, va concentrar les energies espirituals dels territoris del Duc, de la Safor, bàsicament, perquè els jeronis representaven els nous campions de la fe. Nous campions de la fe, mentre que els cistercencs de Valldigna o els ordres mendicants, els franciscans i els dominics, podem dir que tenien trobat una certa decadència pel que fa als cistercencs, i ja els ordres mendicants no concitaven tant l'atenció dels fidels, o menys els jeronis van irrompre amb un programa de pobresa, d'espiritualitat profunda, i això el monestir es va convertir en un imant per a la nòmina de la cavalleria més conspícua i més important que voltava el seguici d'Alfons el Vell. I quin simbolisme té el monestir dins del pensament poètic d'Ausias? Sobretot al final de la seva etapa, quan moren les seues dones, com has dit, i representa eixe gir espiritual de la seva poesia? Ausias Marc és un poeta també profundament espiritual. Els cants de mort i sobretot el cant espiritual és una recerca desesperada de Déu, és una pregunta sobre la mort que moltes vegades no tenen resposta. Per tant, el fons d'espiritualitat d'Ausias, Ausias és un cristià, tot i que ell es reconeix com un cristià tebi, catòlic som, la fe només calça, proferix en un dels seus versos, però indiscutiblement és un cristià. Curiosament, en el seu testament, curiosament o significativament, perquè de curiós no té res de ben significatiu, Ausias demana als monjos de Sant Jeroni i al bisbe de València la possibilitat de traslladar la ossa, els ossos, les despulles de Joan Escorna, per a traslladar-los al vas de la sepultura que tenien allí els marca allí a València. Signe indiscutible dels afectes profuns que Ausias tenia per Joana. Afectes que en els matrimonis medievals no són freqüents, són infreqüents, perquè les relacions que uneixen els homes i les dones són més per interessos prosaics d'ajuntar dues famílies, dos patrimonis, que no precisament l'amor. I a mi em fa la impressió que Ausias es va estimar profundament Joana. Thank you.
Ens trobem en un lloc, Ferran, que escenifica els darrers moments de la vida d'Ausiàs Marc. És un moment de frustració, de pèrdua, d'absència, de tristor. Ell ha perdut a la seva estimada Joana Escorna, en 1454. Abans havia perdut a Isabel Martorell, la seva primera dona, a sa mare Leonor, al seu fill legitimat per Alfons el Magnànim, Francesc. És, com dic, un moment de pèrdues. Com viu aquesta situació el poeta que al mateix temps adivina que estan arribant els seus últims dies? Tota aquesta situació de pèrdues, de morts, de persones pròximes, les trasbalsa, el trasbalsa i el du a unes reflexions com probablement mai no s'havien fet en la literatura, almenys en la nostra literatura. Això culmina en dos moments, els cants de mort, els sis cants de mort, que possiblement hagin estat adreçats a Joan Escorna, encara que hi ha una discussió ahí d'erudits, i en el cant espiritual, on es veu l'Ausias que pretén ser bo, que pretén ser un bon catòlic, que si fora poc, que té un plet amb un veí seu, Francesc de Vilanova, que el posa contra l'espasa i la paret. Tant és així que hi ha una imputació de tres homicidis, de tres morts que s'havien perpetrat anys enrere. Quan està passant-ho molt malament, quan fins i tot estan a punt de dur-lo a la presó, és quan mor. I poc abans de morir ha redactat el seu testament. Tenim diverses còpies del testament i, en efecte, demana ser soterrat en prop la capitular de la catedral. Pues, la meva cultura fou una cultura en espanyol, com la de la major part de la gent, fins que descobrissis la llengua teua, la pròpia. Jo la vaig descobrir gràcies a Joan Fuster, no? Com molta altra gent. I a partir d'ahir te n'adones, Ausiàs Marc, increïble, mai no m'havien parlat d'Ausiàs Marc, mai. Havia fet el batxiller, havia fet de tot, i Ausiàs Marc jo l'he de descobrir per mi mateixa o a través de gent que s'ha dedicat a estudiar i que coneix la seva pròpia llengua i que vol que la seva llengua continuï. Jo recordo haver sentit recitar Ausiàs Marc a Liverpool en anglès i em vaig quedar enamorat. Per tant, Ausiàs Marc, des de la meva perspectiva, no pot ser ni de dretes ni d'esquerres. Ausiàs Marc és el pare de la gran literatura, en aquest cas de la gran literatura catalana, de la gran literatura valenciana, i com a gran pare que és,
el que es mereix és que l'estudiem, que aprengam, que el reivindiquem i que el fem viure. No hem fet prou per a Ausias Marc, però la veritat és que som hereus d'una tradició estroncada, d'una història que mai ha jugat a favor nostre, i Ausias pràcticament es recupera en la Renaixença, torna a haver un gran buit, i és al cap i a la fi des dels anys 60 amb els treballs de Joan Fuster, de Martí Riquel, Pere Boigues, a partir també dels precedents d'Amadeu de Pagès, les cançons de Raimon, que també van fer, que ha començat a eixir fora dels cercles acadèmics o dels cercles escollits. Però això, com fet ara, és en este any, i tal com el dia que estem gravant la conversa, és il·luminar una part de lo que era l'Ausias Marc, des de la nostra òptica. Ja és, que en tots els cercles que ha passat, nosaltres estem intentant trobar el perfil d'eixe poeta. Fantasiant, amor a mi descobre los grans secrets que el pus subtil amaga. En mon jorn clar, als homes és nit fosca. He vist de so que persones no tasten. Tant en amor l'esperit meu contempla que part del tot fora del cor s'aparte. Car mos desig no són trobats en home, sinó en tal que la car punt no torbe.